Hola, veus, manifestació històrica a Lleida, 10.000 persones segons els Mossos d'Esquadra, 20.000 segons l'organització i 5.400 segons la Guàrdia Urbana han sortit als carrers de la capital del Segrià per denunciar la farsa del judici contra el procés i reivindicar els drets laborals amb motiu de la jornada de vaga general del 21 de febrer convocada per la intersindical CSC. La marxa, que s'ha iniciat a la plaça Ricard Vinyes, ha estat encapçalada per una desena de tractors. Durant la manifestació s'han pogut sentir consignes en contra del judici al procés i a favor de l'alliberament dels líders independentistes empresonats i el retorn dels que es troben a l'estranger. La marxa ha finalitzat a l'altura del Pont Vell. Aquest migdia també s'ha fet una altra manifestació que s'ha iniciat davant de l'edifici del rectorat de la UDL i ha transcorregut per la Rambla d'Aragó en direcció a la comissaria de la Policia Nacional. En aquesta marxa hi ha hagut moments de tensió i els Mossos han carregat contra els manifestants a cops de porra, quan la capçalera de la manifestació ha intentat accedir als jutjats del Canyeret pel carrer La Parra. Segons el CDR de Lleida, hi ha hagut 5 ferits, entre els quals una menor. A primera hora del matí, els Mossos també han identificat una trentena de persones per impedir que els autobusos urbans de Lleida sortissin de les seves cotxeres. Una altra de les imatges del dia és aquesta. Un camió ha investit un cotxe que es dirigia en marxa lenta cap a Tàrrega per l'autovia A2. En el cotxe investit hi viatjava una nena de 7 anys.